Hola a tothom! En aquest vídeo explorarem com accedir al panell digital i opcions de configuració bàsiques d'usuari. Veurem la configuració del bloqueig de pantalla i la sincronització amb un compte en el núvol, podent accedir així a la informació, als arxius i als continguts emmagatzemats. Cada usuari pot personalitzar el seu perfil i associar-lo a diferents aplicacions, contactes i arxius personals. Aquestes dades són privades i inaccessibles per als altres usuaris. Es pot configurar un PIN numèric de 6 dígits o contrasenya d'accés al panell, i els usuaris també poden vincular la seva sessió amb un compte de Google. Vegem-ho a continuació. Seleccioneu l'usuari amb el que voleu accedir al panell. Si encara no teniu un usuari, demaneu al vostre coordinador o coordinadora digital de centre que us el creï. Per seleccionar l'usuari amb el que voleu entrar al panell, cliqueu la icona que trobareu a la part superior dreta del panell. Us apareixeran els diferents usuaris creats en aquest panell. La primera vegada que s'accedeix amb un usuari, cal configurar-lo. Cliqueu a Continua per preparar el panell i la seva informació. Ometeu l'inici de sessió de Google i accepteu els serveis de Google del panell. Ara ja es pot definir un PIN de 6 dígits i confirmar-ho. Dieu que no a la resta d'opcions de configuració. Un cop a dins del panell, desplegueu el menú superior lliscant el dit cap avall des de la part superior de la pantalla. Allà trobareu 3 icones. Una icona amb la inicial en majúscula del nom del vostre usuari, una icona de roda dentada per accedir a la configuració i una altra icona per apagar el panell. Si accediu a la lletra del vostre usuari, us mostrarà una finestra on visualitzar els usuaris que teniu disponibles en el panell. Si voleu modificar el PIN d'accés al panell, accediu a Configuració, seleccioneu Seguretat i a continuació aneu a Bloqueig de pantalla per establir un nou PIN o contrasenya personalitzada. Un cop heu creat i configurat l'usuari del panell, hi ha la possibilitat de vincular-ho a un compte de Google. Us permetrà accedir fàcilment al vostre correu electrònic, documents i arxius emmagatzemats al núvol. Llisqueu avall i accediu a la configuració a través de la roda dentada, a continuació Contrasenyes i comptes i Afegeix un compte. Trieu l'opció de Google. Introduïu el vostre correu electrònic i completeu els passos. El procés de sincronització pot trigar uns minuts. Per verificar que heu vinculat correctament el vostre compte de Google al panell, accediu a l'aplicació Gmail i Google Drive. Comproveu que podeu veure i accedir directament als vostres correus electrònics, carpetes, documents i arxius. Una vegada configurat l'usuari, ja podreu accedir al panell amb normalitat. Premeu el botó d'apagat per entrar en el mode repòs. Torneu a prémer el botó per activar el panell de nou. Feu servir el codi QR per introduir el PIN des d'un dispositiu, com ara un telèfon mòbil, una tauleta o un ordinador, per evitar que ningú visualitzi el codi que introduïu. També podeu fer servir un teclat extern, el comandament a distància o, si les condicions de privacitat ho permeten, el teclat virtual del panell. En aquest vídeo heu après com accedir al panell, gestionar el vostre perfil d'usuari i vincular comptes de Google. Amb aquests passos podreu accedir fàcilment a la informació i als continguts emmagatzemats al núvol de manera segura i eficient.